turistes locals. També han vingut des de Lleó, Andalusia, Madrid, Astúries i tot el Llevant. En total, 200 motocicletes de tot tipus i llargàries que passaran el cap de setmana a Mallorca. És, ens diuen, un estil de vida, una vàlvula d'escap a la rutina setmanal. Seguir lloc de portir de gent que durant tota la setmana de dues sessions va fer la seva barbata. Un traje de romà, que jo li dic, i després els dissabtes se converteix en la típica persona de traje de pell, piercing, tatuatge, i disfruta se molt com ningú. Per això els col·lectius motoristes volen promoure l'illa com un destí turístic pels amants de les dues rodes. El que volem intentar com a darrere és turisme en moto a dins Mallorca, que de ben anys tenim, que no tenen més segures de tot el país en aquest moment. Segons els motoristes, les carreteres mallorquines no són les més ràpides, però sí de les més segures de tot l'estat. Això fa possible que un grup tan dispar com aquest pugui transitar amb més tranquil·litat per les nostres carreteres. I tots aquells a qui els agrada el risc i